Ens trobem a la festa del carrer Sant Antoni, que es celebra anualment, i aquest any ha tocat el 9 de juny del 2012, on s'ha celebrat una entrepanada popular, i bueno, doncs intentarem enregistrar una mica a la festa d'aquest vespre que s'està celebrant aquí a la plaça del Veïnat. On t'has deixat avui el rock and roll? Què fas per aquí? Pues mira, rock and roll, res, però avui, però una miqueta de música, bona botifarra i una mica de cava sempre va bé, no? Sí, jo sabia... Digues, digues. Aquí a la festa sempre va bé fer aquestes coses, no? Sí, i tant, sempre una... va molt i molt bé. Bueno, jo sabia que aquestes, emportar-te botifarres i coses d'aquestes a la boca t'agradava molt, el bon menjar. Moltes gràcies, Lufo. Vinga, moltes gràcies. Bueno, Jordi, què, i la Harley, aquesta Harley tan maca que tens, que on l'has deixat? Doncs pues mira, de moment el banc no em vol deixar un duro, esperem que en els propers anys ho pugui fer i en comprem una i sigui la més maca del poble. Bueno, però almenys t'has pogut cardar una bona botifarra, no, avui? Bueno, no me l'he cardada, sinó que me l'he enxufada, però bueno, ha estat molt bé i crec que aquestes coses s'han de potenciar, fa falta gent en el poble perquè faci tot això i més endavant puguem triomfar i tornar a tenir un salt com Déu mereix. Doncs moltes gràcies i a continuar disfrutant. Et faig un petó? Bueno, no cal dir. I perquè després diguin que la gent jove no va a les festes de carrers i aquestes coses i que això s'està perdent. Què dius tu? Bueno, estem disfrutant aquí de la festa del barri, que la veritat és que havia deixat de perdre i ho han anat recuperant uns veïns de la zona i estem molt contents perquè disfrutem amb els nens d'aquesta festa. Què et sembla de la participació d'aquest any? Molt bona, molt bona. La veritat és que hi ha molta gent i ens pensàvem que seria una festa de petit comitè i al principi, doncs, ja ho veus, hi ha moltíssima gent. Doncs moltes gràcies, company, i a continuar disfrutant. Gràcies, una abraçada. Això és garantia d'èxit, no? Sí, només s'ha de veure la gent que hi ha aquí. Estan gaudint d'un sopar fantàstic. Doncs moltes gràcies i a continuar disfrutant. Gràcies. I bueno, estem en una taula d'uns companys molt i molt simpàtics que estan gaudint molt de la festa. Molt bona nit. Bona nit, bona nit. Què tal? Com ho esteu passant aquesta edició? Molt bé, molt bé. Un fart de riure aquí per aquestes dones, jo tot sol. Què vols fer? Sí? Un home al mig de 10 o 12 dones? Què haig de fer? Enmig de 12 dones. I què s'expliquen les dones? Xistes. Xistes? Podríeu explicar algun? Però són pas verds, són madurs aquests. Madurs? Bueno, ens podrien explicar algun xiste? Ah, no, sé, no sé. Jo no sé pas elles. No, ja posarà una tatada. Sí. Ja està. Doncs moltes gràcies i a continuar disfrutant. Vinga. I tenim aquí a la Marta, una saltenca, que bueno, què fas per aquí per la festa? Fent entrepans, coses d'aquestes, què fas? Sí, estem treballant molt avui realment perquè la cosa se'ns ha desbordat molt. No comptaven en que hi hagués tanta participació de la gent i realment ha vingut molta i molta gent. I han fet una botifarrada que, bueno, és que ho hem acabat tot. O sigui, que podem dir que ho hem acabat tot. O sigui, que quants entrepats hem fet? Ostres, ara no t'ho puc dir en aquest moment, perquè hi havia unes 400 i pico de botifarres, però no... Hi havia frankfurts, hi havia entrepans, vull dir que no t'ho puc dir exactament. Però que sí que s'ha acabat tot. Doncs Marta, moltes gràcies i a continuar disfrutant de la festa. Moltes gràcies a vosaltres. A tu. Jo volia buscar el president, que no sé on té. President de l'Associació de Veïns del Veïnat. Molt bona nit, Toni.
Hola, bona nit. Quina valoració ens faries de la festivitat de Sant Antoni d'avui? Bueno, un èxit total, no? Per el que esteu veient vosaltres aquí, suposo que no hi ha pas cap dubte d'això. És un èxit verdader i agrair a la gent que ha vingut per l'èxit que ens han portat. Doncs moltes gràcies, Toni, per atendre'ns. No et robem més temps perquè, bueno, un aquests dies vol estar amb els seus i disfrutar una mica de la festa. Moltes gràcies. Vale, de res. I continuem parlant amb més gent de que està gaudint d'aquesta festa. Molt bona nit. Hola, bona nit. Què tal ho esteu passant? Molt bé, molt bé. Aquí amb uns amics, menjant la botifarra i ara una botella de cava. És clar que sí, per celebrar-ho i sobretot gaudir d'aquesta bona temperatura que ens està fent aquest any. I tant, l'any passat va ploure. Doncs moltes gràcies, no us robem més temps i continueu disfrutant d'aquesta festivitat. Gràcies, vosaltres. Adéu. Bueno, i tenim aquí un mestre. Què tal, com va la festa? Bé, molt bé, interessant i divertida ara per passar una estona. Molt bé, d'això es tracta, tu. Doncs moltes gràcies. Ens heu obert l'ampolla de cava, sí o no? Sí. Heu obert l'ampolla de cava i a continuar celebrant tu. Espera, brinda. Una mica de gotet, va. Espera, que tenc, us en poso tots plegats. Exacte, vinga, per molts anys. Vinga, vinga, salut. Salut, que l'any que ve puguem tornar a trobar-nos a tots. Gràcies. Salut. Molt bé. Y tenemos aquí una gente que se lo está pasando de coña en esta fiesta. ¿Qué tal, Teresa? Pues muy bien, David. ¿Y tú qué? ¿Cómo vamos? Pues aquí disfrutando, ¿qué? ¿Estamos disfrutando? ¿Lo estamos pasando bien o no? Y más San Antonio, la mar de bonito. ¿Y has visto la misa? Sí, tanto. Sí, sí, sí. ¿Nos podrías relatar un poquito de la misa, de lo que has visto ahí? Pues me ha encantado porque San Antonio, mi padre y mi hermano se llamaban Antonio, ¿sabes? Por eso he venido, porque ahora ya están con Dios. Y bueno, ¿y esta noche qué? ¿A disfrutar un poco? ¿A mover el cuerpo? Claro, porque es ley de vida, es lo que nos vamos a llevar. Disfrutar, que son dos días, ¿o no? Pues así es. Muchas gracias, Teresa, y a continuar disfrutando. Pues venga, guapetón, que te vaya muy bien. Que también te lo pases muy bien. Hombre, está hecho eso. Bueno, y hemos llegado aquí a una mesa que, bueno, que se lo están pasando muy bien. ¿Cómo habéis venido a parar a esta fiesta? Por casualidad. Por casualidad, bueno, nos comentaba fuera de micro que hoy llevas una actividad frenética, ¿no? Que hoy ha empezado ya con historia. Con historia. Por la mañana, donantes de sangre, he sido voluntaria, ¿vale? Colaborando con el ayuntamiento. Y de paso nos hemos venido para acá para terminar la fiesta. Pues claro que sí, una buena forma de pasar el sábado. Pues muchas gracias y a continuar disfrutando. Vale, igualmente. Bueno, ¿y qué? ¿Qué tal? ¿Disfrutando de la fiesta? Pues sí. ¿Sí o no? ¿Qué? ¿No hemos comido muchos bocadillos, muchas cervezas? ¿Cómo va eso? Pues mira, me he comido un bocadillo de Frankfurt. Muy bien, ¿y qué? ¿Con ganas de bailar? Sí. Pues sí, me gusta la música. Pues muchas gracias y a continuar disfrutando. Muchas gracias, padre. Gracias a ti. Y bueno, continuamos aquí entrevistando a demás gente y le vamos a hacer la pregunta. ¿Qué haces en un sitio como este? Pues mira, aquí al aire libre, tomando el fresquito. El fresquito, ¿no hemos comido el bocadillo y esas cosas? Sí, señor. ¿Y ahora qué? ¿Con ganas de bailar? Pues bueno, he trabajado 12 horas, pero bueno, algo se hará. Lo que se puede, lo que se puede. Pues muchas gracias y a continuar pasándolo bien. De nada. Ahora, guapo. Y bueno, tenim aquí a la senyora Pilar. ¿Qué tal? ¿Cómo estem passant? Ui, molt i molt bé, Sí? Sí, molt i molt bé, Gaudim molt d'aquesta festivitat? Sí. Don gust de venir aquí al barri de Sant Antoni. Doncs moltes gràcies i a continuar disfrutant. Moltes gràcies. A vosaltres. Bueno, i estem aquí amb el senyor Josep Valentí, que sempre quan podem doncs l'enganxem. Què tal, Josep? Molt bé, bona nit, molt bé. Què, gaudint d'aquesta festivitat? Com? Gaudint de la festivitat. Molt, molt. És una festa molt maca. I què, ja has vist que el temps ha acompanyat? Tindrem el plaer de veure't ballar aquesta nit? Això ja és més difícil. És més difícil. És més difícil, això. Què ens cal per veure't ballar? A veure, què hem de fer? Com? Què hem de fer per veure't ballar avui? Hòstia, que vol dir que la meva dona m'ha d'aquí ballar. Doncs moltes gràcies, Josep, i a continuar disfrutant. Molt bé. Gràcies a vosaltres. Que voy a llorarte. No te creas tan importante, pues no era mi intención hacerte daño. Que por decir la verdad resulta que asusto.
Si dar un beso es lo más soez que has hecho, no es mi culpa y lo acepto. Pero para tratarme necesito algo más que a un tonto debatiendo mi manera de pensar. Tus caricias fueron en vano, no pudieron retenerme. Que si te quiero, que si te amo, que nunca habrá ninguna mujer. Y me cuentas que si mira, que si oye, que si hay, como me duele, que si me jodió la vida, que si no podré vivir jamás sin ti. Que te desvirgue otra. Y a mí los cuentos pa' niños ya no me gustan. Sepas que las chorraditas no me molan. Conmigo ni lloros ni paranoias. Sodomízate tú solo y déjame en paz. Que el sadomasoquismo no me va. Te crees un niño especial a quien todos quieren mal. La paciencia ya se me acaba. Al final ni amigos ni nada. Y me cuentas que si mira, que si oye, que si hay, como me duele, que si me ha jodido la vida, que si no podré vivir jamás sin ti. Que te desvirgue otra. Y a mí los cuentos pa' niños.